A nosaltres tres ens acusen de formar part d'un grup organitzat. I us tinc que dir que no els conec de res. El primer dia que vaig veure el Bernardo va ser quan el va sentar al costat del meu cotxe. El calabós és una cosa de 2 metres d'ample per 5 de llarg, amb un vàter allà al final, amb una paret de mig metro de ciment, i aquí a l'entrada hi ha un fluorescent rodó, encès les 24 hores del dia. Llavors, amb el dia i mig que vaig estar allà, em donaven tota l'aigua que volguéssim i ens donaven entrepans d'aquells petitets congelats, el pa Bimbo d'aquell doblegat. Això és el que vam menjar durant un dia i mig. Me vaig tirar durant un any i mig, anant a signar, els meus dos companys i jo, anant a signar cada dia 1 i cada dia 15 a la ciutat judicial perquè teníem por que em fugués. Els meus companys i jo teníem por que fotéssim el camp del país i demostrant que soc pare de família, que soc autònom, que tinc una hipoteca, doncs el govern aquest el que ens ha fet ha sigut emprenyar-nos i obligar-nos a signar cada dia 1 i cada dia 15. Que encara que m'han detingut i tot això, jo he seguit anant a manifestacions perquè la repressió no s'acaba ni meva ni que hem de seguir lluitant i hem de seguir lluitant pacíficament i ja està.